Aquest és el cranc senyal, una espècie invasora d'origen nord-americà que va arribar a la península Ibèrica fa unes dècades pel consum humà i això ha fet que acabi al medi natural. És una espècie que s'adapta molt bé a les aigües i transmet una malaltia al cranc autòcton i, en conseqüència, l'extingeix molt ràpidament. A principis de juliol es va detectar unes pinces de cranc senyal a la part mitjana del riu Brugent, fet pel que des de l'associació Molí del Fort s'està fent una captura d'aquesta espècie invasora. Els mètodes de control d'aquesta espècie se fa mitjançant unes nanses que són ja selectives, específiques per agafar cranc, se fica un atrellent i ells pues, amb això fan que entrin, se queden allí retinguts en viu i nosaltres després anem fent la selecció i confirmen que sigui l'espècie exòtica i una vegada ja els portem al centre de fauna i fem un sexat de mascles femelles i ja els posem per la gestió de l'espècie i els retirem del medi. Bueno, l'aparició d'aquest cranc doncs, ens porta al mateix problema que teníem, per exemple, amb el cranc americà, el vermell, en aquest cas, que és portadora d'una enfermetat que es carrega la nostra població autòctona, al riu Brugent. De moment porten capturats més d'un miler d'exemplars, però des de l'entitat consideren que encara queda molta feina per endavant per tal de fer una valoració concreta de la quantitat de crancs senyals que hi poden haver al riu i al límit on es poden trobar. Totes les espècies exòtiques invasores són danyines pel medi natural i normalment solen desplaçar i ficar en perill d'extinció inclús a les nostres espècies autòctones. A partir d'aquí és important portar un control, no diem eliminar espècies perquè gairebé amb les exòtiques invasores és impossible, però per lo menos evitem la propagació molt ràpida, disminuïm aquestes poblacions i procurem controlar-la. L'associació Molí del Fort és una entitat sense ànim de lucre que fomenta la conservació de la biodiversitat i el patrimoni cultural a través dels seus projectes, posant especial interès en la fauna autòctona dels nostres ecosistemes mediterranis.